estem al centre de la Mariola, al racó de Cirerers. I bé, fer l'herbero és una faena de constància, perquè no totes les plantes floreixen al mateix temps, no totes les plantes estan al mateix lloc, i un ha d'anar coneixent-se raconets o tindre les plantades a casa, que és l'altra solució. Aquí tenim el timó, com podeu veure, encara hi queden algunes floretes, la majoria de floretes ja han passat, però encara té, diguem-ne, el seu màxim, està en el seu màxim d'olor i sabor. Per això ara és el moment adequat per a poder collir-lo. Dels dos timons que tenim aquí a la Serra de Mariola, aquest timó és el més claret i és el que floreix més tard. L'altre timó més obscur i de fulla un poc més curta i un poc més ampla, floreix abans. Val? I anem a procedir ara a tallar-lo. Del timó tallarem sense por. Vale? És a dir, quantitat de timó podem ficar-li molta a l'herbero. De fet, per a mi m'agrada que predomini prou el timó. En ficarem prou quantitat, com he dit, i si en tallem massa, doncs sempre en tenim per a infusions a casa. Per tant, sempre va bé collir-ne prou. No ve malament i dura anys, una volta secat. L'important és assecar-lo bé, que no tinga ningú lloc humitat i que no ens faça mor. Val? Sempre tallarem respectant la planta i no agafarem la planta sencera tampoc. Deixarem que la planta tinga tiges per a que l'any que ve torni a florir i torni a tindre força. Tenim el pericó Hypericum valericum, que com diu Pere, és la planta de la felicitat. Per què la de la felicitat? Com la gastaven, això? En infusions. En infusions. En infusions i vamos pa la depressió. Quan uno està depressiu, uno té ansietat i té coses, pues es feien la... Vamos. I per al viatge, quan viatjaven a Amèrica també, no? Quan els barcos anaven a conquistar Amèrica, d'allí de Valeres, replegaven la planta, és tan important, clar. Perquè era un viatge molt llarg, hi hauria mals moments. Part de perquè després l'oli de pericum és molt bo. Per a curar ferides, sí, també, no? Per dolors. Per dolors. Per dolors i per curar ferides. Dolors físics i de l'ànima, també, no? Curava tot. Correcte, curava els dos, els físics i l'home. Tot, tot. Molt bé, i la recepta de Joan Pellicer també li fica un poquet al... En les 27 herbes també li fica un poquet a l'herbero, així que pues, collirem un parell de rametes, tomem un passant de felicitat, no siga que se me'n vagi a la mà, i després siga massa feliç l'herbero. No té ninguna olor típica, i el podem veure, si no este, el seu germà, el Hypericum artemsis, era? No. Artimens? Hypericum perforatum. L'altre... L'herba de Sant Joan, com vulgui dir. Sí, l'herbeta de Sant Joan, el podem veure a les cunetes. Hypericum perforatum, si tu, l'herba de Sant Joan es diu, perquè tu mires les fulles, al sol, veuràs o a la llum, tenen tan perforades. Entonces diuen que allò va ser que el dimoni li va prendre tanta enveja a Sant Joan que li va perforar les fulles i la sang de Sant Joan. Ah, veges? Sempre aprendrem alguna història, a més. Aquí estem al vell mig de la folla de castalla, i la folla de castalla té diferents tipus de terra. Aquí és un terra prou calcari, prou de calç, i en aquestes terres són les que més li agrada al rabé de gat per a créixer, i altres herbes com la santolina. Moltes vegades associem l'herbero amb Mariola, no? Aquella serra esplèndida, de fons, verda... Però moltes de les plantes de l'anomenat herbero creixen més en secarrals o en margens que en la frondosa, que en el frondós bosc, no? Per exemple, el rabé de gat, que és el que tenim aquí, veiem que tenim aquí flors de l'any passat i flors noves ja d'enguany. S'està en una condició quasi òptima ja, les flors s'han obert per a collir, per a fer l'herbero. Creixen en aquestes ribes. Òbviament, hem de buscar, si volem collir-lo per a fer el nostre herbero, buscarem unes ribes que no estiguin prop de cap carretera, passen molt de cotxe, on deixen els seus residus, ni prop de bancals on segurament tinguin un tractament intensiu, no? Perquè possiblement trobarem components en el nostre herbero que no desitgem a priori. Com sempre, anirem collint aquí les floretes, intentant respectar sempre la planta,